A Adeslas, posem la salut digital a la teva butxaca. Descobreix la targeta digital Adeslas. Ves a la consulta amb el teu metge, amb la teva targeta física o amb la targeta digital d'Adeslas. Ja no t'has de preocupar si t'oblides de la targeta mèdica, perquè també la portaràs al mòbil de manera fàcil i segura. Com funciona? Accedeix a la targeta digital des del mòbil i trobaràs les targetes dels serveis que tinguis contractats per separat per facilitar i agilitzar les teves gestions. Genera el codi d'identificació que constarà de 6 dígits i facilita-ho al professional que t'atengui al centre mèdic. I ja t'hauràs identificat per començar la consulta. Baixa l'aplicació d'Adeslas o entra a la teva àrea client per començar a fer servir la teva targeta digital. Així de senzill, a l'abast de la mà. Passa't a la salut digital d'Adeslas. Adeslas, l'important és escoltar-te.